L'escenari d'un pacte d'esquerres és irreal i és impossible a la ciutat. Amb tot el que nosaltres hem posat sobre la taula, amb tot el retorn que hi ha hagut en aquestes reunions, l'escenari d'un pacte d'esquerres no és possible. No és possible. O sigui, nosaltres no podem esperar, no sé què passarà, però és inviable que hi hagi una realitat que faci que ens agafin el telèfon, ens haguem de posar nosaltres, ens haguem de reunir per pactar en hores no sé què. No, d'aquesta manera no. Reconec, no ens podem enganyar, que la seva primera opció ha estat, des del primer moment, un pacte amb Junts per Reus i amb la CUP. Un pacte en què es posa, diria jo, el procés, l'opció del procés, per davant de les opcions de progrés. Però és legítim, i cadascú ha de lluitar pel que cregui convenient. Però en tot cas, si volia ser alcaldessa, i si Esquerra Republicana per primer cop volien tenir l'alcaldia de la ciutat, tenien demà una opció clara, que era amb el suport del Partit Socialista de Catalunya i amb el suport de la CUP. Però el que ha esdevingut durant aquestes setmanes i el moment en què som a dia d'avui, en aquest moment, en aquest instant, això ens fa dir que això és inviable en aquest moment. Això no és viable. Nosaltres no estarem pendents del telèfon a aquestes hores perquè ens truquin si falla no sé què o si algú ens ha de dir si estem disposats a avalar aquest govern d'esquerres d'aquesta manera en el cas de que insisteixin en demanar a l'alcaldia al senyor Pellicer. No. Això Reus no s'ho mereix. Aquest mercadeig indecent, Reus no s'ho mereix. I nosaltres no hi serem. I si algú s'ha pensat que hi som, on s'han posat sense el nostre vistiplau, avui som aquí per dir que no. Que amb nosaltres, d'aquesta manera, no. Hem arribat al límit. I, per tant, Reus no serà moneda de canvi de cap mena de negociacions que abastin qüestions externes a Reus. No és admissible. Inevitablement es traduirà a que nosaltres ens votarem a nosaltres mateixos. Que en aquest moment nosaltres donem per extingit, tota la feina que hem realitzat i ha estat molta, per tal de que demà hi hagi una opció d'un pacte d'esquerres a la ciutat, amb un alcalde o una alcaldessa encapçalant aquesta proposta. Perquè no pot haver un pacte de govern, no hi ha temps per un pacte de govern i no hi ha temps per una discussió d'un cartipàs municipal. Per tant, aquesta alternativa és irreal. La broma que hem viscut durant aquestes hores s'acaba aquí. Reus no es mereixia aquesta comèdia, aquest vodevil, i l'alcalde o l'alcaldessa no es decidirà des de Barcelona. Demà hi haurà un alcalde, en tota la probabilitat, i si algú vol una alternativa o vol un canvi de govern a la ciutat i vol comptar amb nosaltres, ens trobarà dilluns per negociar des del punt zero i respectant tot el que nosaltres hem dit, que per cert no ho hem canviat. Vostès repassin tot el que hem dit i som coherents en tot. Nosaltres no tanquem la porta a ningú, però nosaltres tenim una proposta i no ens movem d'aquesta proposta.